El cap de setmana passat es va celebrar una nova edició del Saló Nàutic de Barcelona, on una vegada més l'Escala hi va ser present mitjançant el Club Nàutic i també amb l'assistència del primer tinent d'alcalde Víctor Puga. Edició rere edició es constata que el Saló és una excel·lent plataforma de les empreses per mostrar els seus productes i presentar les activitats que es programen. Enguany, a més, el Club Nàutic va ser convidat a un congrés sobre el turisme de nàutica d'esbarjo, una opció cada vegada més buscada com a primera opció dels visitants. Hem estat convidats a un congrés de turisme nàutic, no? I en aquest sentit destacar la importància creixent d'aquest sector com a recurs turístic. D'alguna manera, l'activitat nàutica ha deixat de ser una activitat complementària a l'oferta turística d'un municipi de costa com és l'Escala per passar a ser un recurs turístic en si mateix. És a dir, ja trobem molta gent que viatja per consumir el turisme nàutic i en aquest sentit l'Escala, per la posició geogràfica que té, per les condicions ambientals, per el paisatge, per els recursos empresarials que té en aquest sentit, està en una molt bona posició per seguir desenvolupant-se. Per això ens va semblar interessant assistir a aquest congrés de turisme nàutic i del qual traiem idees per seguir avançant en la nostra tasca. Durant la celebració de la Fira, Ports de la Generalitat va entregar una sèrie de guardons que premien les feines en matèries de gestió de la qualitat i medi ambient dels ports catalans, on el Club Nàutic va tenir el seu reconeixement. És a dir, el club ara mateix ha obtingut ja la certificació ISO 9001 i 14001 de qualitat i medi ambient dels seus sistemes de gestió i recentment s'ha inscrit en el registre EMAS també de qualitat i de medi ambient. En aquest sentit, bé, és una de les 16 instal·lacions de Catalunya que compta amb aquests certificats i bé, en aquest sentit és motiu d'orgull. El president del club, el senyor Narcís Carreras, va recollir aquest trofeu de mans de Manel Nadal, que és el president de Ports de la Generalitat i secretari general de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya. Com a plataforma de promoció, el Club Nàutic aprofitava l'esdeveniment per presentar la segona edició de la Copa Catalunya de Vela Adaptada, que celebrarà el proper mes d'abril, adaptant-se així al calendari de la Federació Europea i amb l'objectiu que sigui puntuable pel Campionat d'Espanya. El tema de la vela accessible per nosaltres ha anat prenent una importància creixent dintre de les diferents disciplines que toca el club en relació a la promoció de l'esport de la vela. Aquest és un àmbit molt singular, de molt valor per nosaltres, i seguim avançant en un projecte de 3 anys que ens ha de conduir l'any 2011 a celebrar el Campionat d'Europa de vela accessible. Durant el mateix acte, la Federació Catalana de Vela va presentar els 83 regatistes i tècnics que formen part del programa del rendiment de Catalunya, entre ells 3 membres de l'equip de tecnificació del Club Nàutic de l'Escala, la regatista d'Europa Clàudia Alzius, el navegant de la classe fin Àlex Muscat i Sílvia Roca, que fa poc es va proclamar subcampiona de la segona prova del circuit nacional de Might Race.